La plaça, doncs, era el meu teatre, i la meva palestra, i el meu gimnàs, i la meva lliça. Més enllà de la plaça hi havia l'ample món, o les tardes de maig, teves i daurades. L'església vella, encesa de sol, flamejava com un canelobre d'or. Era calenta i bategant, com una gran bèstia viva. Era dolça de tocar, com un vori vell. Clivellada i fesa d'anys antics, era tota ella un refugi de vida ardent. En cada clivella hi havia un niu, hi havia un batec davall cada pedra. Tot el cel bullia d'ales i xiscles. Com negres dardells empennats es queixaven l'aire les falsies. Del camp arribava una olor grassa, una olor de plenitud. Les espigues eren lletoses i turgents, i groguetjaven d'or les arestes. Ens els restobles esclatava la violenta sang de les roselles. Els cirerers rumbejaven la polpa carnal del fruit. El robí lluent i suculent era la saó en què tota cosa viu, ama i bull.